Hola i benvinguts a Oportunitat Covid, un espai per repensar l'emergència sanitària i trobar trucs per millorar el dia a dia, especialment dedicat a persones grans i persones com jo que hem hagut de deixar la nostra activitat habitual i ara estem més a casa, tenim més temps disponible i de vegades estem més sols. El meu nom és Eduard Verge i vull aprofitar el pas dels anys per fer aflorar saviesa i guanyar qualitat de vida. M'hi acompanyes? Doncs comencem. Avui parlarem de les emocions. En temps d'emergència sanitària estan passant moltes coses. Situacions extremes de dol, moments de por al contagi perquè pensem que no ens en sortirem si ens posem malalts, moments d'enyorança perquè fa molt de temps que no podem abraçar tranquil·lament les persones estimades. Hem pogut sentir impotència de veure com tot es complica i tenim la impressió de no poder-hi fer res. Depèn de quin moment del dia, sento emocions desagradables de ràbia, d'indignació, de por, de preocupació, de llàstima, d'incomprensió, de desil·lusió. I depèn de quins moments del dia, puc sentir una certa alegria, esperança, ànims. Sento que estic enmig d'una tempesta d'emocions barrejades. I un dia, i un altre, m'estic esgotant i noto que aquest esgotament m'està afectant anímica i físicament. A tu et passa el mateix? Doncs és el moment de parar i mirar què ens passa i procurar rescatar la nostra saviesa per cuidar-nos millor. Potser podem transformar aquest senyal, aquesta angoixa, en oportunitat. Som-hi? Hi ha un petit gest que pot fer la diferència. Convertir-me en observador de les meves pròpies emocions. Normalment, quan aflora una emoció desagradable, la que sigui, la noto de seguida perquè la meva respiració canvia. El meu pensament es dispara i fa un judici. Això és dolent, això no ho hauries de pensar. I llavors procuro distreure'm amb una altra cosa per evitar sentir allò que hauria de sentir en aquell moment. Doncs proposo que tractem les emocions com uns senyals o uns missatges que la vida ens vol donar. Per exemple, si a mitjanit sento que m'envaeix una emoció, la deixaré que s'expressi i la verbalitzaré. I em diré a mi mateix, mira, ara estic sentint angoixa o estic sentint por. També observaré la meva respiració i veuré si estic respirant més de pressa o no. Finalment observaré el que diu el meu pensament i veuré si em diu, Eduard, ets un covard i segur que algú et vol fer mal. Aniré observant tot això. I encara faré el més difícil. No jutjaré el que sento ni el que penso. Senzillament deixaré que passi. I si necessito aixecar-me i assegurar-me que les portes estan tancades perquè tinc por i tornar a veure si he apagat el gas, ho faré, sense jutjar-me. Finalment, quan hagi fet tot el que necessito, fins i tot si tinc ràbia, agafar un full, un paper i escriure el que em passa per la ment, ho faré, no jutjaré el que necessiti fer. I quan hagi acabat tot el que hagi menester, buscaré una posició còmoda. Estiraré la columna, afluixaré les espatlles i respiraré la meva emoció tantes vegades com calgui. Sentiré l'aire entrant pel nas, tancaré els ulls i aniré respirant profundament, sentint com entra l'aire pel nas, omple els pulmons, i deixem anar l'aire a poc a poc. Aquesta observació de la respiració anirà calmant la meva emoció i tornaré tantes vegades com calgui. Agafaré aire pel nas, amb l'esquena recta, les espatlles relaxades i respiraré la meva emoció. Ompliré els pulmons al màxim i deixaré anar l'aire molt a poc i continuaré respirant fins que senti que aquesta emoció l'he comprès, la he observat i la he tingut en compte.
El repte està servit. Transformem l'alarma en oportunitat. Provem-ho i, si funciona, ja haurem posat el nostre granet de sorra per mantenir la salut i els ànims. Una salutació ben cordial de qui us ha parlat i fins al proper programa.